La comarca fa un pas endavant per prevenir el risc d'incendis forestals. Amb els canvis constants en la meteorologia, el Consell Comarcal ha decidit avançar-se, ja que la comarca és una zona amb un alt perill d'incendi durant l'estiu. S'han netejat fins a 120 hectàrees de boscos. Hola, bona nit, benvinguts a les notícies. De seguida us ampliem aquest tema, però abans repassem la resta de notícies destacades del dia al sumari. El Pla d'Igualtat del Consell Comarcal de la Garrotxa compta amb 15 objectius i 40 accions que s'han de desplegar durant els pròxims 4 anys. Ara, amb la participació dels treballadors del mateix Consell Comarcal i del Consell d'Alcaldes, s'han traçat 4 línies clau per millorar en matèria d'igualtat en l'àmbit laboral. Amb motiu del Dia Internacional de les Cardiopaties Congènites, la plaça Clarà d'Olot es va il·luminar de color vermell, sumant-se així a la campanya Cor que Creix per donar visibilitat i sensibilitzar sobre aquesta malaltia cardíaca congènita. Amb una marca de 27 segons i 67 centèsimes, el jove nedador invident del Club Natació Castellfollit, Mamadou Dembélé, s'ha classificat per al Mundial de Natació Adaptada. També l'Eva va participar aquest cap de setmana en la prova dels 50 metres lliures al Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona. El Mundial tindrà lloc a Manchester aquest estiu. La Garrotxa està més preparada en cas d'un incendi forestal. El Consell Comarcal de la Garrotxa ha netejat fins a 120 hectàrees de boscos per evitar la propagació de les flames i aïllar els nuclis habitats per garantir-ne la seva seguretat. Es tracta d'una inversió de 420.000 euros. Les zones més afectades han estat la Vall d'en Bas i la de Vianya. Les altes temperatures del darrer estiu van posar a l'ull de l'huracà dels incendis a la nostra comarca. La Garrotxa, per sort, no va patir cap incendi significatiu durant els mesos de més calor dels últims anys. Tot i així, per evitar ensurts, el Consell Comarcal de la Garrotxa ha impulsat un pla de neteja en franges de boscos d'arreu de la comarca. En total s'han netejat unes 120 hectàrees perquè facin la funció de tallafocs i així el foc no pugui arribar als nuclis urbans. Això doncs, és el que ens permet donar seguretat que si hi ha un incendi, doncs, des del bosc cap al nucli doncs no passi el foc, o al revés, des del nucli si hi ha cap al bosc, doncs tampoc. La mesura de neteja de franges es va aprovar en un Consell d'Alcaldies i es va realitzar passat l'estiu del 2022. Amb els canvis constants en la meteorologia, el Consell Comarcal ha decidit avançar-se a possibles incendis, ja que la comarca és una zona amb un nivell alt en perill d'incendi durant l'estiu. Reixac destaca que és una actuació necessària i valorada. Jo crec que ha estat una feina també que convenia fer-la, perquè com ens donem compte, encara que la Garrotxa sigui una comarca que només sembla que no hi ha gaires incendis amb allò del canvi climàtic, les coses canvien, i és una feina que jo em penso que ha estat molt ben valorada i també va ser aprovada amb un Consell d'Alcaldies. El president del Consell Comarcal de la Garrotxa està d'acord en que les administracions superiors haurien de destinar més ajudes per frenar els incendis. Com a Consell Comarcal han decidit avançar-se i actuar pel seu propi compte. Estem d'acord, però per això aquesta aposta no l'ha fet les administracions superiors, sinó que ha estat el mateix Consell Comarcal que ho ha fet per tots els municipis de la comarca. I sempre hem de demanar més, no? Però jo crec que és un pas important perquè, escolta, de la manera que hem vist incendis, la manera que evolucionen, doncs és una seguretat que tenim per nosaltres. Segons dades del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural a la Garrotxa, durant el 2022 es van produir 5 incendis arreu de la comarca que no van provocar greus desperfectes en boscos ni en zones urbanitzades. I no deixem el Consell Comarcal de la Garrotxa perquè el Pla d'Igualtat de l'ENS compta ja amb 15 objectius i 40 accions que s'han de desplegar durant els pròxims 4 anys. És un pla que es basa en un d'intern que ja va tenir el Consell fa molts anys. Ara, amb la participació dels treballadors del mateix Consell Comarcal i del Consell d'Alcaldes, s'han traçat 4 línies claus per millorar en matèria d'igualtat en l'àmbit laboral, entre elles potenciar el teletreball. Fer passos endavant en matèria d'igualtat és un dels grans objectius de les institucions públiques en els darrers anys. En els darrers temps, les notícies relacionades amb desigualtats a la feina entre homes i dones encara són presents. Per posar-hi fre, el Consell Comarcal de la Garrotxa va posar en marxa, anys enrere, un pla d'igualtat intern. Després de la seva bona rebuda, l'equip de govern del Consell van posar damunt la taula crear el Pla d'Igualtat. Durant els pròxims 4 anys, el Consell comptarà amb aquest pla que se centrarà en 4 aspectes bàsics. El primer té a veure amb transversalitat,
transversalitat de gènere en la institució del Consell Comarcal. El segon té a veure amb condicions d'accés i condicions de treball. El tercer té a veure amb visibilitat social i comunicació inclusiva, i el quart en espais i entorns de treball segurs i saludables. El Pla d'Igualtat del Consell Comarcal de la Garrotxa neix a partir de la participació dels treballadors i les treballadores de la mateixa institució. També hi han dit la seva els alcaldes de la comarca per tirar endavant un pla que en aquests 4 anys ha de complir objectius de millora a les condicions laborals, com ja ha fet amb la implementació del teletreball. D'alguna manera el que feia falta era regular-ho i posar-se d'acord amb tota una sèrie de qüestions. Doncs això, durant bastants mesos s'ha estat treballant i ha estat possible, doncs, ja tenir una regulació en aquest Consell Comarcal del teletreball. El nou Pla d'Igualtat va ser aprovat per unanimitat en l'últim ple del Consell Comarcal de la Garrotxa i alguns dels seus objectius ja estan a prop de complir-se. Noel ha estat escollida com a empresa més important de les comarques gironines. La firma de Sant Joan les Fonts és també reconeguda com una de les millors empreses a nivell espanyol pel rànquing Top Empreses Espanyoles 2023 de Daily Data Sentry. Amb més de 80 anys d'història, Noel és avui un grup d'alimentació global present a més de 60 països de tot el món. La majoria dels centres de producció del grup es concentren a la Garrotxa, a banda de ser l'empresa que genera més ocupació de la zona i que ja compta amb una plantilla d'unes 2.500 persones. I en successos, la policia municipal d'Olot ha denunciat la persona que el passat 4 de febrer va fer un avançament il·legal en un tram de l'Avinguda Sant Jordi d'Olot. Els fets van passar pels volts de 5:45 de la tarda, quan l'autobús va avançar un cotxe en un tram de la via on està prohibit, envaint el carril contrari. Uns testimonis dels fets van poder enregistrar la incidència i les imatges es van fer arribar a la policia municipal d'Olot, que va fer les gestions pertinents per poder identificar i denunciar el responsable per una infracció administrativa de conducció de forma temerària. Tortellà es rejuveneix. Des de la pandèmia, els nous habitants que s'han instal·lat al municipi són cada vegada més joves. Noves famílies que posen en evidència un problema latent, la falta d'habitatge. La pandèmia ha provocat que molta gent s'hagi sentit atreta per poder anar a viure a municipis apartats de les grans ciutats. Tortellà no n'és una excepció i, tot i que ha notat aquesta forta demanda, l'alcalde del poble, Josep Reig, ha assegurat al programa L'Alcalde Respon d'Olot Televisió que no tenen l'oferta suficient. Aquest augment d'habitants no s'aturaria, ja que, segons unes dades de l'IDESCAT, Tortellà tindria un creixement del 8% d'aquí a uns 20 anys. Això suposaria que passarien dels poc més dels 800 habitants actuals a superar els 900. El perfil d'habitants que arriba al municipi cada vegada és d'una franja d'edat més baixa. Jo crec que, com a per tot, segurament ve gent més jove. Tortellà també era un poble que... o és un poble que ha tingut una... molta gent gran, que però malauradament la llei de vida fa que se'n vagin anant, i la gent que arriba normalment són gent molt més jove, amb fills, amb mainada, i això també fa que hi hagi un canvi generacional natural que de fet és el que ha passat sempre i que és el que ha d'anar passant, no? La problemàtica de l'habitatge a Tortellà és una realitat. Tot i això, hi ha una sèrie de masos i cases al municipi que podrien ser ocupades, però que abans s'han de rehabilitar per a poder-hi viure. Reig assegura que és important que vingui gent al municipi perquè els serveis puguin seguir funcionant. Tenim l'escola, tenim farmàcia, tenim el dispensari mèdic, que està molt ben equipat, tenim un centre dia que és referència de la comarca per la gent de la Vall del Llierca, això ens ajuda molt, tenim aquesta sala de lectura que s'ha convertit en un focus cultural important, tenim el casino, que és una entitat privada, però que també s'hi couen moltes coses, l'escola que dona servei als nens del nostre poble, la mainada del nostre poble i de Sales de Llierca. Tortellà, a més, és un poble que queda apartat de la xarxa de comunicacions i que, per tant, té més dificultats a l'hora de poder comunicar-se amb altres municipis o la capital de la comarca. Aquest és un problema que se suma al de l'habitatge i és una de les raons per les quals el municipi no té intenció de créixer. I aquest dimarts, a banda de ser Sant Valentí, també s'ha commemorat el Dia Internacional de les Cardiopaties Congènites. És per això que a la plaça Clarà d'Olot s'ha il·luminat de color vermell, sumant-se així a la campanya Cor que Creix, per donar visibilitat i sensibilitzar la societat sobre aquesta malaltia cardíaca congènita.
Malgrat que el 14 de febrer el més conegut és celebrar Sant Valentí, el Dia dels Enamorats, aquest mateix dia també es commemora el Dia Internacional de les Cardiopaties Congènites. Cada any a Catalunya neixen uns 600 nadons amb cardiopatia, dels quals uns 200 necessitaran intervenció quirúrgica durant el primer any de vida després del diagnòstic. A Catalunya s'estima que viuen unes 40.000 persones amb cardiopatia congènita, de les quals 20.000 ja han arribat a l'edat adulta. En aquest cas, nosaltres tenim l'Arnau, que té una cardiopatia congènita i el van operar quan tenia 3 anys. Arnau, ja ho veieu, fantàstic. Pot fer vida normal, li encanta el futbol, vida totalment normal. Amb la voluntat de visibilitzar la realitat d'aquestes persones i alhora amb l'objectiu de sumar i sensibilitzar, des de l'Associació de Cardiopaties Congènites i la Fundació Coravan, diversos edificis emblemàtics i espais de fins a 50 ciutats diferents s'han il·luminat de color vermell. En el cas d'Olot, s'ha triat la plaça Clarà, que, a més, ha acollit una trobada on s'han aplegat més d'una quarantena de persones amb la voluntat de difondre la situació que viuen les persones que pateixen aquesta afecció. I es fa tot Catalunya. La Generalitat també estarà il·luminada vermella i els punts més emblemàtics dels ajuntaments que han volgut col·laborar s'il·luminarà doncs, en vermell per donar visibilitat a les cardiopaties. En veure't amb una malaltia així doncs, és un xoc molt gros i gràcies a ells doncs, tens molt de suport i no et trobes sol. L'Associació i la Fundació de Cardiopaties Congènites treballen des de 1994 donant suport psicosocial i acompanyament als infants, joves i adults que viuen amb una cardiopatia congènita o altres patologies del cor i a les seves famílies, tant a l'hospital com en l'adaptació a la vida quotidiana. I la xarxa audiovisual local ha llançat aquest dimarts la xarxa Més, una plataforma OTT gratuïta que engloba els continguts produïts per més de 30 canals de televisió i ràdios locals de Catalunya, entre elles Olot Televisió i Televisió del Ripollès. Els seus impulsors la defineixen com un híbrid entre les aplicacions de vídeo sota demanda per streaming, com Netflix o Filmin, amb les emissions en directe que els mitjans emeten a través de la TET. Les dues televisions de Corissa Media Group, Olot Televisió i Televisió del Ripollès, ja formen part de la xarxa Més al Netflix de les televisions locals. A aquesta plataforma s'hi podran veure més de 30 canals que hi ha al país, convertint-se així en la màxima creadora de continguts en català i de proximitat a l'espectador. Tots els continguts que produeix el món local es poden trobar en una aplicació que sintetitza tot el que fa, tot el que podem dir a dia a les televisions i ràdios locals i, per tant, amb una simple aplicació ho poden trobar tot. La xarxa Més ofereix la possibilitat de veure els diferents programes de la graella en el moment del dia que es vulgui, en qualsevol dispositiu, sigui un televisor, un mòbil o una tauleta, i des de qualsevol lloc del món. Es podran veure tots els continguts de fins a 7 dies enrere. També s'hi podrà veure una de les grans apostes de les televisions locals, els esdeveniments que se segueixen en directe. En aquest espai s'hi podran veure esports, castells, tradicions i ara els carnavals d'arreu del país. És una aplicació que pots descarregar, igual que hem après tots a utilitzar altres plataformes d'àmbit global, com pot ser Netflix, HBO, Amazon. Per tant, una aplicació que te la descarregues al teu dispositiu, tant un terminal mòbil, una tauleta, un ordinador, un Smart TV, i per tant, a partir d'aquí tens tot un univers. En el nostre cas, el nostre univers és el nostre món local d'explicar les històries que passen a casa nostra dia a dia. Per arribar més enllà, arribar a públics nous, arribar a trencar les fronteres, no?, del fet local, i esperem que això serveixi doncs, per reimpulsar tota la nostra capacitat de produir continguts interessants. El registre és gratuït i cal fer-ho des de la pàgina web laxarxamés.cat. Allà es pot donar d'alta i indicar les preferències. També es pot baixar l'aplicatiu directament als televisors Samsung i LG, a la Fire TV d'Amazon, a l'Apple TV, als reproductors Roku i a les botigues d'Android i Apple, buscant sempre la xarxa Més. I ara és el moment de fer una pausa. A la tornada als esports parlarem de la campanya contra la LGTBI-fòbia que ha impulsat Alliberem-nos. Totes les entitats esportives podran fer-se una foto amb uns cartells reivindicatius. I a la contraportada parlarem de circ, i és que torna el circ social a Olot. Ho farà a través dels tallers de l'Associació Gira Circ i l'Associació d'Expertes Purnes, amb l'objectiu que persones amb risc d'exclusió, nouvinguts o joves interessats en el tema puguin formar-se en aquesta disciplina. Uns anuncis i tornem. Fins ara.
El nedador invident del Club Natació Castellfollit, Mamadou Dembélé, ha aconseguit aquest cap de setmana una fita històrica. El garrotxí s'ha classificat per primera vegada per un Mundial de Natació adaptat. Dembélé va participar en la prova dels 50 metres lliures al Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona. El Mundial se celebrarà a Manchester el pròxim mes d'agost. El Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona va ser la prova que corrobora que Mamadou Dembélé es troba en un dels millors moments de la seva carrera esportiva. El jove nedador invident del Club Natació Castellfollit va obtenir per primera vegada el bitllet per un Mundial de Natació adaptada. Per tant, és una cosa que estàvem treballant. Vull dir, teníem la tranquil·litat de que si no ho fèiem aquest cap de setmana tindríem altres competicions per fer-ho. Però això, el fet de fer-ho a Barcelona, el Trofeu Internacional de la Ciutat de Barcelona, doncs, i a més ara al mes de febrer, i si els campionats són al mes d'agost, això ens, bueno, ens implica que tenim més marge de temps per poder millorar aquesta marca i per poder preparar-ne d'altres de cares al Mundial. En Mamadou va obtenir una marca de 27 segons i 67 centèsimes a la prova de 50 metres lliures que li permet accedir al Mundial que tindrà lloc aquest estiu a Manchester, més concretament el pròxim mes d'agost. El temps obtingut també li ha permès a Dembélé participar a la final dels 50 metres lliures. El jove nedador combina entrenaments a la piscina de Sant Pere de Torelló i a les instal·lacions del Club Natació Olot durant 5 dies a la setmana. Les dificultats amb què es troba per entrenar no són petites, sovint amb horaris i condicions molt desfavorables. No tenim, o sigui, si nosaltres entrenem 5 dies i hi ha gent que entrena 7 dies i dobles sessions, evidentment, podem intentar-ho, però no podem aspirar a tenir, vull dir, o tenir les marques dels altres. Vull dir, podem intentar-ho. Vull dir, és que això serà intentar-ho, vull dir, agafar-ho com un aprenentatge i doncs això és aprendre de l'experiència i a baixar les marques personals. Aquesta és una gran fita pel club perquè es tracta del primer esportista amb més de 50 anys d'història format a l'entitat que aconsegueix entrar a un campionat del món. L'esport garrotxí contra la LGTBI-fòbia. El col·lectiu Alliberem-nos ha impulsat una campanya on totes les entitats esportives podran fer-se una foto amb uns cartells reivindicatius que podran sol·licitar l'entitat i penjar-la posteriorment a les seves xarxes. El col·lectiu assegura que estan sorpresos de la bona rebuda. El 1990, Justin Fashanu, un jugador britànic de la Premier League anglesa, va ser el primer en declarar públicament la seva homosexualitat. En motiu d'aquesta acció, es va decidir incloure el seu dia de naixement, el 19 de febrer, com el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia a l'esport. La comarca, una vegada més, de la mà de l'entitat Alliberem-nos, ha impulsat una campanya solidària amb l'objectiu de combatre totes aquestes males actituds i fer de tots els espais i activitats esportives un lloc segur per a tothom. El president d'Alliberem-nos, Antoni Boixadors, explica la importància de seguir lluitant en aquest aspecte en campanyes com aquestes. Jo trobo que és molt interessant i molt important perquè és una manera de fer veure la gent que assisteix als esports, en les contestes esportives, que el respecte és important i que la tria sexual o de gènere de les persones no hauria de representar cap rebuig. La campanya de les entitats esportives contra la LGTBI-fòbia consisteix en fer difusió per les xarxes socials. Tots els clubs esportius que ho desitgin podran sol·licitar uns cartells reivindicatius a Alliberem-nos. Després s'hauran de fer una fotografia amb els cartells i publicar-ho a les pròpies xarxes amb el hashtag Olot amb la igualtat 23. També podran llegir un manifest abans dels entrenaments que vol posar en comú les eines necessàries que permetin que cap persona se senti discriminada, insultada o menyspreada. Abans del partit entre l'Olot i la penya deportiva d'aquest diumenge a les 12 del migdia a l'estadi municipal, l'entitat Alliberem-nos llegirà el manifest en qüestió per combatre la LGTBI-fòbia a l'esport.
torna al Circ Social a Olot. A finals d'aquest mes de febrer començaran els tallers de l'associació Gira Circ i l'associació d'Expertes Purnes amb l'objectiu que persones amb risc d'exclusió, nouvinguts o joves interessats en el tema puguin formar-se en el món del circ. L'activitat finalitza, com sempre, amb el festival que es du a terme a l'estiu. A finals d'aquest mes de febrer començaran novament els tallers de formació de circ a càrrec de l'associació Gira Circ i l'associació d'Expertes Purnes i la col·laboració de la cooperativa Suara. Aquest és un projecte que pretén ajudar principalment joves amb risc d'exclusió social, nouvinguts o procedents de serveis d'infància, però també joves sense cap d'aquestes característiques. Per poder treballar aquest aspecte de poder incloure en aquests joves que probablement tenen poques oportunitats de desenvolupar-se en projectes amb persones que no estan en aquest mateix risc i poder incloure'ls en un projecte que en principi ha de ser també amb un objectiu professionalitzador. Se'ls obre unes portes també dins del que és l'àmbit artístic i professional el que es respecta al món del circ. Durant uns mesos els joves podran assistir a l'edifici de l'antiga hidroelèctrica, actual seu dels Xerrics, per participar de les sessions gratuïtes que els permetran endinsar-se en el món del circ, treballar en equip, millorar la seva salut emocional i autoestima, a més de guanyar amb seguretat. Tot plegat culminarà l'estiu amb una nova edició del festival Gira Circ de Collsuspina, que enguany celebrarà la 8a edició i que ja acumula a les seves esquenes importants reconeixements, com el que va obtenir els Premis Zircolca del desembre passat. I ara el temps, anticicló sense fre i per tant temps estancat. No ha de ploure i tot i que hi haurà núvols, seran prims i del tot inofensius. No faran ni tan sols ombra. Continua el fred matinal i la tarda agradable. De seguida els donem més detalls a l'espai del temps. Abans, però, fem un repàs del més destacat del dia. La comarca s'avança i ja està més preparada en cas d'un incendi forestal. El Consell Comarcal ha impulsat un pla de neteja en franges a boscos d'arreu de la comarca. En total s'han netejat unes 120 hectàrees perquè facin la funció de tallafocs en cas d'incendis als boscos. El Pla d'Igualtat del Consell Comarcal de la Garrotxa compta amb 15 objectius i 40 accions que s'han de desplegar durant els pròxims 4 anys. Ara, amb la participació dels treballadors del mateix Consell Comarcal i del Consell d'Alcaldes, s'han traçat 4 línies clau per millorar en matèria d'igualtat en l'àmbit laboral. Amb motiu del Dia Internacional de les Cardiopaties Congènites, la plaça Clarà d'Olot es va il·luminar de color vermell, sumant-se així a la campanya Cor que Creix per donar visibilitat i sensibilitzar sobre aquesta malaltia cardíaca congènita. Amb una marca de 27 segons i 67 centèsimes, el jove nedador invident del Club Natació Castellfollit, Mamadou Dembélé, s'ha classificat per al Mundial de Natació Adaptada. També l'E va participar aquest cap de setmana en la prova dels 50 metres lliures al Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona. El Mundial tindrà lloc a Manchester aquest estiu. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i a les nostres xarxes socials. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé, bona nit. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dimecres. Continua la sequera, sí que tenim una mica d'humitat matinal, amb boirina, amb mala visibilitat i amb bona capa de gebre. I és que la temperatura segueix despertant força freda. Però de núvols importants en tenim ben pocs. Per exemple, ahir el cel era net com una patena, en el cas d'Olot, una fotografia d'en Carles Pujolà, on també podem veure com ahir al matí encara quedava una mica de neu, però ja molta menys, a la serralada transversal. Aquesta tarda encara en quedarà menys, almenys a les Solanes, i és que el temps serà tranquil, amb nombrosos núvols prims, això sí, per tant, un sol una mica velat en algun moment, i la temperatura molt confortable. Encara continuarà ben suau amb vista al dijous, unes temperatures que no han de variar en excés pel que fa a la màxima, al matí sí que farà fred amb gelades,
i tot plegat amb un dia una altra vegada, o bé asserenat o només amb núvols prims, que en algun moment deixaran aquest sol més tèrbol. Remarquem, la temperatura despertarà al voltant del grau, 2 graus sota zero, en el cas del Fluvià, cap als 0 graus, per exemple, ja a Besalú, 2-3 graus sota zero a la ciutat d'Olot, però les màximes seran, a banda d'uniformes, molt suaus, bonança, per tant, entre els 14 i els 16 graus de màxima. Una tarda molt plàcida, al igual que la resta de la demarcació. Dijous, que serà molt tranquil, amb temperatura molt confortable durant la tarda, i al matí sí que farà fred, però no hi haurà gaire gelades tampoc. Alguna boira a la comarca d'Osona. I al cap de setmana ja, per tant, el divendres i el dissabte sobretot, temperatura que tira cap amunt. A la nostra comarca tornarem a assolir els 20 graus durant les tardes, per tant, primavera. I tot plegat amb un cel completament destapat. I sí que hi ha algunes contrades properes a la Garrotxa, com és el cas d'Osona, on despertem amb boira i amb temps força fred, cas del que passava a Manlleu. Una imatge d'en Ramon Calvet, també el Ter, que ha recuperat una miqueta de cabal amb aquestes nevades els últims dies, però la veritat és que necessitem molta més aigua. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem